penso que es mereixen un fort aplaudiment. I tot allò que necessitem per les nostres productes. Que es diu Red Velvet, que és natural, m'agrada, però si és artificial no m'agrada. De microones, així ben tubeta, perquè així s'integren de 180... Si no... Ara ho farcirem, i un poc de suero. El velvet, que quedarà com un... Posar-li el formatge i fer-li la... de colors, cuina sempre ho fa la mama. També està bé. Un parell de dies, tranquil·lament. Una artesa que es diu Stau, marcat, i es diu vi perfum, amb el formatge com amb la xocolata. Allà damunt de la taula n'hi ha. Jo deixo aquí sobre, vale?